Jo som Eulàlia Ferriol, som professora de català i som de Maria de la Salut. Som la secretària de la delegació de l'Obra Cultural Balear d'aquí i som una mica, junt amb l'altra Eulàlia que diuen, les encarregades de dinamitzar una mica el poble culturalment. Ja des de fa uns anys, els dilluns aquí, feim neules a partir de l'octubre i avui hem convidat tota aquella gent que us vulgui conèixer una mica més el món de les neules i que se vulgui integrar i conèixer la nostra cultura a venir a fer neules. Les neules són un motiu decoratiu molt típic de Mallorca que s'ha conservat durant molts anys i que ara han agafat una embranzida. Les neules en tenim de diferents tipus, en tenim per menjar, en tenim per trocalar i les que feim aquí són les rateades. Abans se posaven per qualsevol motiu festiu, però ara s'han reduït a les festes de Nadal. I podem fer neules de qualsevol temàtica i de qualsevol tipus. Lo bàsic és el paper. El paper té una gruixa de 120 mil·lígrams i després un bisturí. Empleem el número 11, és el que ens va més bé, i hi ha gent que emplea estidores. Jo empleo això i vidre. Hi ha altra gent que emplea fusta o plàstic. I avui també han duit els altres tipus de neules, que són aquestes que són les crues, que les que s'aferren en el paladar. Jo me deien que si deies pecat s'aferraven en el paladar, i després les torrades. M'agrada això de les neules perquè, no sé, vaig començar amb ma mare, que se va apuntar a un taller de neules, la vaig acompanyar i això, i vaig dir, vinga, provarem de fer-ne. I vaig començar a fer i m'ha agradat. Empleia un bisturí, la taula de tallar i la neula. I ara, per exemple, aquesta és la meva segona, que ja la faig en doble, que són dos papers, la neula i un paper de ball. I així ja, quan la cap, me queda nota. El que m'acosta més són les parts més petitetes. Per exemple, els ulls, això és la part que més m'acosta. Però amb paciència tot se fa. Això n'hi ha que duen aquestes tables i ja, com que no en tenia, vaig dur la ritjola. I va molt bé perquè patina i va molt bé. La tècnica és paciència, començar des del centre cap a de fora i disfrutar. És una manera de fer companyia, de compartir estones i xerrar, compartir la llengua, no és vera? Això és una paret de ball mallorquí, de pagesos, que això duguem les castanyetes, i després aquest veig que com que ve llis, tant ho poden fer llis o fer-lo més estret, donar-los puntadetes així, que quedi encara un poc més. Això va a gust del consumidor. Això és una neula que sempre se fa per a Nadal. Tot l'any n'hi ha, però sempre és per a Nadal, més que mai. I hi posen un pot d'aigua, sucre i la farina que hi posen. I la posen dins una planxa, com si fos aquesta neula així, i se tanca. Posa aquí de dins i se tanca, i quan fa un rato que està, l'has de tornar a obrir i ja està feta. I llavors, de calent, s'han d'enrotillar, perquè si les fas en fred no s'enrotillen. I ara tenim un altre tipus de neules que fan el torró de neules, que deim nosaltres, torró de neula. I fem un preparat de torró, posant ametla, sucre, un pot de canyella i llimona, i ho mesclant ben mesclat. I llavors es vas posant, i antes de posar el líquid damunt, ho banyant de taronja o llimona, perquè no s'espanyi la neula. I vas posant aquí damunt el torró, i tornes a posar un altre a damunt, i vas planant així. I ja tens la coca feta. Això és nosaltres li dèiem un crespell. A Manacor li diuen senyorets, a Maria li diuen crespells i estrelles. I això hi posen farina, sucre, ous i
i res més. Taronja, i seguim, sí, seguim. I llavors anem primant damunt d'una taula i anem posant el mal que tenim, sigui això com a redó o estrella, i anem fent. I llavors es fa. Fer neules fa que no pensis en altres coses. Tenc carretalles, penses en la neula. I els problemes o les preocupacions se'n van.